benvinguts a l'acte de lliurament dels Premis Literaris de Girona convocats per la Fundació Prudenci Bertrana. Esperem que gaudiu de la vetllada que començarà en uns instants. Moltes gràcies per la vostra assistència. Condueix la vetllada la periodista Anna Guitart. Bona tarda, bon vespre. Moltíssimes gràcies per ser aquí, per acompanyar-nos. Hem començat molt bé amb aquesta companyia de Banyoles, el cor de teatre, que són molt més que un grup vocal, que fan molt més que interpretació a capella. Ells diuen que han emprès un nou camí en la interpretació del repertori polifònic. Han rebut molts premis, ja fa gairebé 20 anys que existeixen com a companyia, han rebut el Premi Max, els Butaca, i hi ha una cosa que a mi em fa gràcia, perquè ells expliquen que l'humor, d'alguna manera, forma part del seu ADN. I, per tant, m'ha semblat molt oportú, gairebé una broma, que comencin una gala, que tenen fama de ser llargues, amb el Nessun Dorma, que ningú s'adormi. O sigui que intentarem fer-ho lleuger perquè això no passi. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos a totes les persones que són aquí, en aquest auditori de Girona. També als que ens escolten i ens segueixen a través dels diferents mitjans de comunicació que estan cobrint aquest acte, les emissores de Catalunya Ràdio, els informatius de TV3 i els de Televisió de Girona. Aquest acte, la Fundació Prudenci Bertrana, no es podria fer sense l'ajut dels patrocinadors, encara més en moments com aquests, en moments d'alerta roja per la cultura. Per tant, moltíssimes gràcies també a l'Ajuntament de Girona, a la Diputació de Girona, a la Generalitat de Catalunya, a CaixaBank i a la resta d'empreses col·laboradores. Jo els he començat a donar la benvinguda, però és evident que qui ho ha de fer, i per això el convido a pujar a l'escenari, és el president de la Fundació Prudenci Bertrana, el senyor Joan Domènech. Un aplaudiment, si us plau. Bona nit a tothom. Molt honorable president del Parlament de Catalunya, digníssimes autoritats, senyores i senyors, amigues i amics, ens retrobem una vegada més per celebrar la festa dels Premis Literaris de Girona, que anem mantenint gràcies a l'ajuda de les institucions, com es deia ara, i de les editorials, a les quals agraïm la seva aportació.
Mercès també a l'esforç de moltes persones, a vegades anònimes, dels que es mouen per aquí i no es veuen, a la feina dels jurats, a la confiança dels autors participants, al treball de la premsa i dels mitjans de comunicació, en particular aquest any de Tele Girona, que ho dona en diferit i en directe, els llibreters que hi posen la seva il·lusió, el seu esforç, els actors, podríem dir-ho així, que ens llegiran textos dels premiats, els coordinadors, especialment la Nuri i en Dani, i la gent que es cuida de l'auditori que ens l'ha deixat a punt, i òbviament el caliu de tots vosaltres. Per si organitzar aquest certamen i la vetllada no era prou repte, enguany la pandèmia ens ho ha posat encara més difícil. Però no hem volgut donar el braç a torça, fidels a la idea fundacional de servir el país a través de la llengua i la seva literatura. Volem tenir un record, això sí, per aquelles famílies que han patit les conseqüències de la Covid-19 i pels que hi han sucumbit. Però ara més que mai volem seguir al peu del canó, ara més que mai, quan es parla hipòcritament de tant de bilingüisme i de tant de percentatges en els mitjans audiovisuals, aplicant la màniga ampla en detriment del català i en ares d'una pretesa obertura fraterna que no obté reciprocitat. Ara més que mai, quan veiem el president de la nostra Generalitat a la corda fluixa per haver mantingut una pancarta que denunciava l'empresonament dels presos i l'exili dels líders destacats. Continuem amb uns fets anòmals que no tenen comparació amb cap altre país civilitzat que presumeixi de demòcrata. I ara ja estem comptant per anys i ja estem avançant massa a uns fets quotidians que per aquesta raó sembla que no ens sorprèn. Seguim, doncs, protestant. Seguim demanant que els qui tenen el poder moguin fitxa perquè la nostra feble democràcia deixi de ser mentida. I demanem també, amb tota energia, però també amb tot el respecte, la màxima unitat de tots plegats, bandejant la trista imatge que a vegades donem des dels partits pendents només d'esgarrapar vots. La nostra festa s'ha hagut d'adaptar a totes aquestes circumstàncies i alhora seguir progressant en el camí de fer una vetllada més ajustada i atractiva. Gràcies a tots els col·laboradors responsables, presentadora nova aquest any, intervencions musicals diferents, discursos cronometrats, entrevistes interessants, sense sopar de tasta, això sí, perquè amb la presència ja dels llibres editats que podeu comprar en el hall, aquests seran els protagonistes, i espero que els pugueu adquirir i que col·laboreu de passada, si us ve de gust, amb el Banc dels Aliments. I tenim, com sempre, això és inevitable, els records entranyables que la mateixa gala ens comporta quan ens mirem les cares i trobem alguna absència. Enguany hem de rebre homenatge al senyor Enric Mirambell i Belloc, que ens va deixar fa uns mesos, quan per raó de l'edat ja l'havíem conceptuat com els mateixos pergamins que manejava i les pedres. I les pedres centenàries de les quals ens parlava. Ell també era perenne, gairebé. El senyor Mirambell havia estat jurat dels nostres premis, del d'assaig, bàsicament, i havia treballat per la cultura amb intensitat. Estic convençut que ara ens hi fon energies i una mica de la seva sapiència des d'una altra perspectiva, com ho va fer en vida com a professor, erudit i amic. Que reposi en pau. I en un altre ordre de coses, permeteu-me una al·lusió a la nostra exconsellera de Cultura, Maria Àngela Vilallonga, recentment cessada. Cada vegada que hem tingut a la Generalitat o a alguna altra institució, com ara el president del Parlament, que és de Sarrià de Ter, alguna persona, alguna autoritat amb arrels gironines, hem sentit un goig immens i quan s'acaba el càrrec també sentim, esclar, una inevitable recança. No entraré en el món de la política, però sí que per la celeritat dels fets ens dol constatar una vegada més que els servidors de la República tenen sovint una vida efímera. Sortosament, ningú ens traurà de recuperar la nostra professora, vinculada també de molts anys als jurats d'aquests premis. I res més, cal ser breu, que passeu una bona vetllada. No sé si l'any que ve em tornareu a veure en aquest escenari. Porto 6 anys al front de la Fundació
I en el procés que tenim engegat d'actualització, crec que jo també he de pensar fer un pas al costat, sobretot ara que ja m'estic tornant força carrossa. Si així es materialitza, us agraeixo l'acollida de tot aquest temps, el fet que m'hàgiu acceptat com si fos de la vostra ciutat, malgrat i ser teòricament un foraster. Tot i les angoixes i els neguits, he estat molt feliç servint la causa de la cultura gironina i ha estat un honor contribuir a enaltir aquesta ciutat i la seva gent. Excuseu allò que no hagi sabut fer prou bé. En fi, de moment deixem-ho aquí. Bona nit, que passeu una bona vetllada, endavant la festa i visca Catalunya lliure. Moltíssimes gràcies. Gràcies, senyor Domènech. Abans de començar amb el lliurament de premis, m'agradaria convidar a pujar a l'escenari les autoritats representades al patronat de la Fundació Prudenci Bertrana perquè ens adrecin unes paraules per aquest ordre, sisplau. Parlaran primer l'il·lustríssim senyor Albert Piñeira, vicepresident de la Diputació de Girona, el senyor Pere Vila, delegat del Govern de la Generalitat a Girona, l'il·lustríssima senyora Marta Madrenes, alcaldessa de Girona, i el molt honorable senyor Roger Torrent, president del Parlament de Catalunya. Si volen pujar, sisplau. Molt bon vespre a totes i a tots, molt honorable president del Parlament, il·lustríssima alcaldessa, delegat del Govern de la Generalitat aquí a Girona, president de la Fundació Bertrana, autoritats, amigues i amics. Gràcies per ser avui aquí. El cor de teatre ens cantava el Nessun Dorma, de l'òpera Turandot. És una àrea d'esperança i de confiança, i ens cal aquests conceptes, l'esperança i la confiança, en aquests moments difícils. En aquests temps i en els períodes de dificultat i de confinament que ens ha tocat viure i de dificultats que encara vivim, ens hem adonat que la cultura ens ha acompanyat i ens acompanya. Més encara, ens hem adonat que la cultura és un bé de primera necessitat. La cultura és pel qui la fa i també pel qui la necessita. El qui la fa som molts, som tots, també els lectors. El qui la necessita també som molts. Som tots, però sobretot avui posem el prisma en el qui la fa, els escriptors i els creadors. I per això aquests premis tenen més sentit que mai. Ens cal més que mai la cultura i la creació literària. Ens calen més que mai els Bertrana. Nosaltres som una demarcació rica des del punt de vista literari. Avui mateix hem presentat un llibre, Espais literaris, que precisament demostra la riquesa d'aquesta demarcació. La Girona literària és també Prudenci Bertrana, i és a la vegada Aurora Bertrana. Per això està bé que parlem dels Bertrana. La Girona literària són també aquests premis de referència al país, concretament 6, de novel·la, de poesia, d'assaig, de literatura juvenil, el de lletra de cançó i el projecte digital. Aquests premis també han de ser un estímul per la nostra llengua i per la nostra cultura. Gràcies a tots els qui els feu possible, la Fundació Bertrana, totes les institucions, el jurat, tots els participants que són els protagonistes d'aquest premi i sobretot també, i permeteu-me que hi faci un esment especial, les editorials i les llibreries que fan un gran esforç per tirar endavant. Gràcies a tots ells, avui tenim aquests premis. I acabo. L'obra Turandot, quan sembla que tot ha d'anar malament i que tot anirà pel pedregar, acaba bé. Esperem que acabin bé també els reptes que tenim per endavant, que són molts, sanitaris, econòmics, socials, culturals, de país, de reivindicacions nacionals, d'anhel de llibertat. Per tant, també aquests reptes de país, que no els oblidem i que els tinguem ben presents, i que aquest país sigui un país de cultura. No hem de dir mai un país i la seva cultura, sinó un país és la seva cultura. Moltes gràcies. Molt bon vespre, moltes gràcies. Molt honorable president del Parlament de Catalunya, alcaldessa de Girona,
vicepresident i alcalde de Puigcerdà, autoritats totes. Primer, senyores i senyors, primer de tot, vull excusar el president de la Generalitat que no ens ha pogut acompanyar, també a la consellera de Cultura, i traslladar-vos un missatge que m'han fet arribar de ple suport als Premis Bertrana i a tot el que té a veure amb la cultura, malgrat que tots convindrem que les administracions en general us hem atabalat força aquests darrers mesos i us hem fet la vida complicada. Però també ho hem fet per un bon propòsit i avui que estem celebrant aquest acte és important també que tinguem un record per totes les persones que ens han deixat durant aquests frapants mesos i en especial també un record i un reconeixement a totes les persones que han vetllat per la nostra salut i per la nostra seguretat. Aquests premis també van en honor seu. Però també és veritat que aquí a Girona no seria una entrada de tardor normal si no tinguéssim els Premis Bertrana. Aquests premis ens resituen en el carril que ens porta cap al que ha de ser el nostre dia a dia. Cultura, llibertat, progrés, dinamisme, ganes de veure'ns, ganes de tocar-nos, ganes de celebrar el que durant, malauradament, molts mesos se'ns ha privat. Aquesta és la voluntat dels premis i amb això vull destacar la feina que fa la Fundació i el seu president, que avui, Joan, t'has mig acomiadat, no sé si serà així, però en tot cas, si és així, gràcies per tots aquests anys de bona feina juntament amb el teu equip. Però també això s'ha fet gràcies a tots els que heu aportat obra. Aquesta no ha estat una època fàcil per fer-la, però aquest any el nombre d'obres presentades el que ha demostrat és que la cultura i la literatura són ben vives a Girona. I això també és un agraïment que us fa el govern a totes les persones que hi teniu especial transcendència, escriptores, escriptors, editores, editors, llibreteres i llibreters. Això també va per vosaltres. Evidentment, un reconeixement gran per als guardonats, però aquí, com es diu sempre, lo important és participar. I per acabar, vull tenir també un record, i s'hi ha referit el president, per l'exconsellera Maria Àngela Vilallonga, que ens va acompanyar l'any passat i que també, dintre de la Fundació, ha fet un treball important. Aquí a Girona tenim bona representació en el govern de Catalunya, certament, i en el Parlament. Avui ens acompanya el seu president, però no és menys cert que també la Maria Àngela ha fet molt bona feina al capdavant de Cultura i avui jo, en el primer acte que diguem-ne puc parlar públicament, li vull reconèixer aquesta feina. Doncs, per molts anys a tots i a totes, visca Catalunya Lliure. Alcaldessa, gràcies. Molt bon vespre, molt honorable president del Parlament, vicepresident de la Diputació, delegat del Govern, autoritats totes, estimat Joan, president, tots els membres del patronat, autoritats diverses, vicealcaldes, regidors, alcaldes, autoritats totes i amics i amigues. En primer lloc, evidentment, he de felicitar els guanyadors, a les guanyadores, però també a totes les persones que hi han participat, tots els autors que hi han participat, i molt especialment també una felicitació a tota l'organització perquè mantenir un esdeveniment de primer nivell com és aquest, amb les dificultats que tenim durant aquest temps, en aquest context tan difícil, no ha estat gens senzill, per això també volia fer aquesta menció especial de que ho hagueu mantingut i mantingut amb aquest caliu. Diferent, és cert, com has explicat, però segur que sortirà perfectament. Enguany, tots en som conscients que arreu estem vivint una crisi sanitària, social, econòmica, duríssima. I lamentablement el sector literari no se n'escapa. El 23 d'abril, a més, no vam poder viure el Sant Jordi, no vam poder gaudir d'aquesta festa del llibre i de la rosa, i això és evident que ha perjudicat aquest sector cultural. El passat Sant Jordi era més important que mai, segurament, i no es va poder dur a terme. Tot i que es va intentar fer un Sant Jordi diferent el 23 de juliol, no? Un Sant Jordi d'estiu. Recordo que estàvem a mitjans d'estiu, les xifres dels contagis a Girona anaven
prou bé, però és cert que l'Ajuntament dubtava molt de fer-lo o no fer-lo aquell Sant Jordi. Tots eren conscients de que no seria un Sant Jordi normal, és evident, però també tots eren conscients de que el sector necessitava una mica d'aire en aquests moments tan difícils que estàveu vivint. Començàvem, a més, a patir els primers rebrots després del desconfinament i veien que Barcelona, l'àrea metropolitana, començaven a anul·lar tot. No obstant, finalment, amb el sector, doncs vam decidir tirar endavant, evidentment, en totes les precaucions del món. Jo hi vaig anar al vespre, molt tard, hi vaig arribar molt tard, quan vaig sortir d'alcaldia, i efectivament, ho hem de reconèixer, no tenia la mateixa màgia dels Sant Jordis normals que celebrem. No veies cap parella enamorada ni ningú regalant cap rosa a ningú. Però, no obstant, no hi vaig veure la màgia del Sant Jordi, però hi vaig veure la màgia de la solidaritat. De fet, vaig poder tenir una conversa, ara no he vist, amb algun llibreter d'aquí, algun fins i tot emocionat, reconeixent l'enorme resposta que els ciutadans havien tingut per intentar ajudar en aquest sector, no? I comprant molt. Orgull de que la gent s'havia bolcat amb el sector literari. Aquest esperit de comunitat, aquest esperit de solidaritat, explica de quina manera entenem la cohesió aquí a casa nostra. A casa nostra reconeixem la cultura i l'educació com els fonaments de la cohesió. La cultura ens fa lliures i és un pilar indiscutible de la democràcia. I això ho hem de tenir present ara més que mai. I dic ara més que mai perquè és cert que la prioritat avui de tots, de totes, és la salut, preservar la salut, la protecció social, la protecció econòmica de les persones que més ho necessiten, sense cap dubte, és aquesta la prioritat. Però aquest no ha de ser un argument per confrontar els recursos que destinem a polítiques culturals respecte als que destinem a aquestes altres polítiques. I ara segurament seré molt poc literària, no pertocaria aquí, parlaré una mica de números, però jo crec que tots sabem que a Catalunya el 60% dels recursos públics, el 60% dels recursos públics que es destinen a cultura la portem als ajuntaments. No sé si ho sabíem, però aquesta és la xifra. També comentar, l'Estat espanyol no arriba al 2%. A Girona, concretament, a la ciutat de Girona, hi destinem quasi bé el 9% del nostre pressupost a cultura. De fet, som la ciutat catalana de més de 100.000 habitants que destinem una quantitat més alta a cultura de tot el país. El meu missatge és, i ho continuarem fent. I ho continuarem fent. Els ajuntaments catalans, que som les administracions més properes a la ciutadania, estem ineludiblement compromesos amb la cultura d'aquest país. Sabem del cert que invertir en cultura és invertir en cohesió, és invertir en progrés. Però també sabem del cert que invertir en cultura és invertir en llibertat, invertir en democràcia. I ara, com deia el president de la Fundació, ens cal més que mai. El sector de la cultura, el sector literari, teniu l'escalf de la gent i ho vau veure el Sant Jordi d'estiu. També teniu el suport de les administracions, dels ajuntaments. Nosaltres hi serem, serem al vostre costat. Hi som i hi serem. Moltes gràcies. Bon vespre. Per acabar, el senyor Torrent. Bé, alcaldessa, vicepresident de la Diputació, delegat del Govern, president de la Fundació, autoritats, senyores i senyors, el carrer Major del meu poble un dia va ser la Via Augusta romana. I allà, just a l'intersecció amb el que avui és el pont de l'aigua que connecta el meu poble, Sarrià de Ter, justament amb la ciutat de Girona, s'hi va trobar un miliari romà que, entre altres coses, deia una inscripció que feia així: Vies et pontes tempore vetustatis con lapsus restituerum. És a dir, els camins i els ponts que un dia es van construir, de tant en tant, s'han de restituir. Ara ens toca restituir la cultura. La Catalunya post-Covid té molts reptes per davant. Hem d'abordar moltes missions. Però una de central, una de bàsica, una de fonamental, és refer la cultura. No només perquè és una activitat del tot segura, sinó perquè és la nostra xarxa de seguretat.
El 23 de juliol el passat jo també vaig anar a passejar i a comprar llibres, potser una mica abans que l'alcaldessa, i anava a dir un llibreter, però potser hauria de dir el llibreter, en Guillem Terribas, em deia, ens hem salvat gràcies als llibres, al cinema, la televisió, que han evitat que ens llancéssim els plats pel cap durant el confinament. El concepte és aquest, salvar el que ens salva. Salvar allò que evitarà que aquestes societats distòpiques que ens toquen viure ara es converteixin en perennes. Salvar allò que farà que l'extrema dreta, el feixisme, la intolerància, el discurs de l'odi, que malauradament veiem com campa pels carrers i les institucions d'Europa, s'apoderi de les nostres ments i de les nostres agendes polítiques. Durant aquests mesos hem après que és bàsic protegir els nostres cossos, que la salut i les cures han d'estar al centre de tot. Però també hem après que si no protegim els nostres esperits, podem destruir tots els reductes de civilitat. Deia George Steiner, que també afirmava que doneu-me una taula, un bon cafè i un llibre, això és una bona pàtria. També deia, també afirmava, que la literatura és el millor antídot contra la vacuïtat. Per molts anys puguem lluitar contra la vacuïtat. Per molts anys la Fundació dels Premis Bertrana pugui ajudar-nos a lluitar contra aquesta vacuïtat i a defensar la cultura. Per molts anys puguem fer com deia la Rodoreda, no? Que deia que una novel·la són una paraula darrere l'altra, una novel·la són paraules. Són aquestes paraules les que ens salvaran la civilització, les que ens salvaran els nostres esperits. Moltíssimes gràcies, enhorabona als premiats i gràcies, Domènec, no sé si l'any que ve ens podrem tornar a saludar en els rols que ho fem ara, però en tot cas, moltíssimes gràcies per la tasca, estic convençut que serà per molts anys més. Moltíssimes gràcies. Thank you.
Aquesta vegada, Cor de Teatre ens ha interpretat Pierre Gint. Comencem ara ja sí amb el lliurament del que seran aquests 6 premis d'aquest vespre, d'aquesta nit. 4 els coneixem des del mes de juny, sabem qui són els guanyadors. La 35a edició del Premi Ramon Muntaner, de Literatura Juvenil, la 41a convocatòria del Carles Rahola, Premi d'Assaig, 43è Premi de Poesia Miquel Tapalol i el 53è Premi Prudenci Bertrana, de novel·la. Els 2 premis que encara no sabem qui ha guanyat són el Premi Cerverí, que arriba a la seva 26a edició. És un premi a la millor lletra de cançó editada durant el darrer any i es dona a través de la votació popular que es fa gràcies a Catalunya Ràdio, que durant un temps emet les candidates a guanyar aquest premi. I, finalment, el premi amb el qual començarem aquest lliurament, que és el 20è Premi Lletra, el millor projecte digital per a la lectura i la literatura catalana. Aquest premi està convocat per la Fundació Prudenci Bertrana, però juntament amb la Universitat Oberta de Catalunya. Aquest any arriba el seu 20è aniversari i ho fa molt fidel al seu objectiu fundacional. Es va fer per promoure la lectura en català i l'ensenyament i aprenentatge de la literatura catalana mitjançant les TIC. Està dotat amb 4.000 euros que serviran per desenvolupar el projecte digital que s'hi hagi presentat i, a més, una residència unipersonal de 6 mesos a la Universitat Oberta de Catalunya. Jo els deia que és un premi que és fidel a la filosofia que tenia quan es va constituir, quan va començar, però sí que és veritat que al llarg d'aquests 20 anys hi ha hagut molts canvis. Llegim de manera diferent, fins i tot. Hi ha hagut canvis socials, culturals, tecnològics, i com no podia ser d'altra manera, aquest premi el que vol és adaptar-se, adequar-se a aquestes noves realitats. Per això, des d'aquest any, el plantejament del premi és una mica diferent. El que fan els organitzadors és proposar un repte, és un repte en funció de pregunta, i el guanyador és l'entitat, la persona que respon millor, d'alguna manera, a aquesta pregunta. Aquest any, el repte o la pregunta era: com fer que la literatura catalana arribi a més lectors i lectores gràcies a formats digitals com l'àudio i el vídeo? Tenim guanyadors, hi havia 15 candidatures a guanyar-lo i els guanyadors han estat 2 projectes, Lectures en Ruta i el podcast La Lectora. I per saber-ne més, m'agradaria que pugessin a l'escenari Josep Maria Fonalleres, que és el portaveu del jurat, i també, sisplau, per part de Lectures en Ruta, l'Albert Fons, el Marc Vila i la Clara Saperes, i per part de La Lectora, el Marc Rovira, Jaume Coll i la Gemma Medina. Si et pots posar aquí un moment, sisplau. Us demanaré si us podeu posar un moment aquí perquè us facin unes fotografies. Primer, Lectures en Ruta amb el Josep Maria Fonalleres, el meu jurat. Una mica més endavant, sisplau, si us poguéssiu posar a mig escenari. M'ha dit que quedareu més guapos, o sigui que val la pena. Mòbils. I ara, Fonallera, sisplau, no et moguis i fem el canvi de guanyadors, fem una foto. Moltes gràcies. Ja està, ja està. Si vols, sisplau, dir-nos per què heu premiat. Comencem, si et sembla, per Lectures en Ruta. Sí, ja has explicat que el projecte d'aquest any era renovat, diguéssim, en el sentit que es presentava una mena de repte, que era aquest d'impulsar i de fer que la literatura, a través de formats digitals, arribés a més lectors. Lectures en Ruta combina l'experiència lectora amb una vivència del país, de les coses, dels llocs, i també l'emoció del viatge. Això és el que el jurat havia valorat. I en aquest sentit, també valorava molt la potencialitat de les xarxes socials i de la virtualitat, que justament aquests mesos, abans en parlàvem amb ells també, hi han treballat més, no només com a alternativa, sinó també com a possibilitat d'establir encara més relacions, més coneixements, més possibilitats de tenir maneres diferents d'enfocar el coneixement físic, concret, real de la cosa literària.
si voleu anar cap allà i ens expliqueu una mica Marc Vila, Albert Forns i Clara Saperes. Bé, bona nit a tothom. Moltes gràcies a la Fundació Bertrana i a la Universitat Oberta per aquest premi. Ens fa molta il·lusió estar aquí perquè en aquest país tenim grans joves lectors, nosaltres ho sabem del cert i creiem també que aquest premi doncs, és una manera de reconèixer aquesta tasca i la necessitat de projectes pensats per a aquests col·lectius. Lectures en ruta, com explicava el Fonolleres, és una proposta d'immersió literària per joves lectors d'arreu dels països catalans, als quals els convoquem des de fa ja 3 edicions, a viure una sèrie de caps de setmana d'activitats entorn del fet literari. Són joves que comparteixen el gust i la inquietud per la lectura i, per tant, per ells ja és un plaer trobar altres joves amb aquesta afició. I una mica el nostre objectiu és poder-los oferir un contacte directe amb el sector literari, amb escriptors, amb editors, amb llibreters, amb investigadors, i poder-los oferir doncs, això, una experiència diferent, vivencial i esperem que significativa entorn de la literatura. Així que moltes gràcies per donar suport a aquesta iniciativa que esperem que pugui durar molts anys més. L'altre? Sí, parlem de... S'ha de dir que el jurat em va discutir molt sobre el veredicte i finalment vam considerar, amb el suport de la UOC, que hi aportava una altra quantitat de diners, també la possibilitat de fer el Premi ex aequo. No? I en aquest sentit la lectora, a hores d'ara, és una pàgina, una plataforma interessantíssima, molt interessant sobre crítica literària, sobre una nova manera d'alta divulgació, concretament aprofitant l'any Carner, que fa 50 anys que va morir Josep Carner, té una mena de format especial dedicat a articles relacionats amb el poeta i amb la seva percepció, amb la percepció que crítics contemporanis tenen de la figura de Carner, i el que es premiava o que es donava suport era Canals Alternatius, un programa sobre llibres impulsat justament sense compromisos de màrqueting o compromisos empresarials, per tal del format digital en forma de podcast pogués ser molt més lleuger i proper als joves que un programa convencional. I en aquest sentit, tant pel present com per les circumstàncies que presenten els responsables de la lectora pel futur, vam pensar que era just que el premi fos compartit per ells mateixos. Gràcies. Doncs endavant, sisplau. Papà lo copo te no bello, paro papà lo con apo te no ver vallacue. Bé, d'entrada volíem agrair la vostra presència, agrair també que ens hagin donat ex aequo aquest premi. Remarcar el fet que doncs a la lectora som principalment 4 editors que treballem a la revista, en falta un, en Gerard Cisneros, i volíem explicar que és una revista digital de crítica literària, fa 2 anys que vam començar, i l'objectiu, el principal objectiu era i segueix sent donar temps i espai a la crítica literària, perquè creiem que una literatura, una cultura no podia ser forta si no tenia una crítica literària forta. El Premi Lletra, en aquest sentit, ens permet traslladar aquesta idea, que és l'exercici de la crítica literària, a un format més dinàmic. Ens permet iniciar discussions literàries en un format més viu i més dinàmic, que ens permeti arribar a nous públics i defensar doncs, la idea que la cultura necessita la crítica literària no com un gènere especialitzat, sinó justament, en el cas de la literatura, com un gènere també literari, com literatura. Moltes gràcies. Continuem amb el Premi Cerverí, com
deia, arriba a la 26a edició, està organitzat conjuntament amb Catalunya Ràdio. Agraïm molt el suport de Catalunya Ràdio, també han col·laborat amb el Premi VilaWeb i la revista Tarroc, i aquesta vegada no seré jo qui anunciarà el guanyador, sinó que demanaré, sisplau, al senyor Saúl Gordillo, el director de Catalunya Ràdio i de Mitjans Digitals de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, sisplau, si ens vol dir què han decidit els oients d'aquest Premi Popular. Moltes gràcies. Bona nit a tothom. La votació popular per escollir la millor lletra de cançó editada durant el darrer any, organitzada per la Fundació Prudència Bertrana, Catalunya Ràdio i CAT i la revista Enderroc, ha escollit amb el 49,4% dels vots Estimar-te com la terra, de Ginestar. D'aquesta manera, el dilluns 14 de setembre, el jurat format pels periodistes musicals de Catalunya Ràdio, Montserrat Virgili i Blai Mercè, la cap de continguts digitals del grup Enderroc, Eli Egea, el director de la revista Enderroc, Lluís Gendrau, el director del programa d'ICAT Independents, Josep Martín, i el director del programa Els Experts d'ICAT, Albert Miralles, amb Xavier Salvà, que actua com a secretari, sense vot, van determinar per unanimitat que el guanyador final del Premi Cerveria a la millor lletra de cançó en català 2020 és la banda barcelonina del barri de Sant Andreu, Ginestar, per la cançó Estimar-te com la terra. Amb aquest resultat, la Fundació Prudència Bertrana i Catalunya Ràdio la proclamen guanyadora del Premi Cerverí 2020. I, sisplau, si voleu pujar a l'escenari... Hola, bona nit. És una mica complicat parlar de cançons perquè tenen poca lletra, a diferència de tots els llibres que avui es premiaran. Farem només una pinzellada. Ginestar és un projecte que neix fa 3 anys. Som un grup molt jove de Barcelona, tot just hem publicat el nostre segon treball. Estimar-te com la terra està dins d'aquest últim treball. I aquest matí també m'han preguntat aquí als mitjans i parlàvem de que fem 3 tipus de cançons. Cançons d'amor, moltes. Fem cançons reivindicatives i fem cançons amb un aire surrealista o un aire una mica més abstracte. Creiem que aquesta cançó ha guanyat aquest premi o ha agradat tant a la gent perquè barreja una mica aquests 3 aspectes que la fan una mica diferencial dins del nostre registre. I volíem agrair a totes les persones que ens heu votat, al jurat, i dedicar-lo a la nostra banda, a l'Adrià, que és el nostre director artístic, al Cesc a la bateria i a l'Andrea a la guitarra. Moltíssimes gràcies a tots i totes. Sol, sé fer mal, soc de vidre, som guspir, estel i carícia, faig del drama 3 muntanyes, faig allò que tots esperen, faig i roures branques tendres, sóc el terra amb l'herba seca. I és quan dormo que hi veig clar, és la brisa i la marea, és com taronges del canà, sóc tardors i primaveres, si m'ensorro fes-ne runes, no m'enterris a l'arena. Si és delicte, no.
per seure una vorera, per somiar que vens amb mi, per no perdre'm la drecera. Al meu pit un cor sencer, a l'estómac papallones, a les mans fruits d'esbarzer. I el record les tardes bones i cançons a mig desfer, el gat vell que m'ha vist créixer o fer el punt que pel carrer. Treballar els caps de setmana i no veure't els feiners, estimar-te com la terra que fa viure els cirerers. Quan era invencible i la por era un fracàs, els vells salten les barreres i tot torna a començar, i els nens seuen a les places. I nosaltres aquell bar i la gent que sempre corre, avui para saludar i el meu cor segueix en ordre. Viu de lluites quotidianes mentre estripa el que fa mal i l'escalfa si m'abraça. Record les tardes bones i cançons a mig desfer, el gat vell que m'ha vist créixer o fer el punk i pel carrer. Treballar els caps de setmana i no veure't els feiners, estimar-te com la terra que fa viure els cirerers. I el record les tardes bones i cançons a mig desfer, el gat vell que m'ha vist créixer o fer el punk i pel carrer. Treballar els caps de setmana i no veure't els feiners, estimar-te com la terra que fa viure els cirerers, que fa viure els cirerers, que fa viure els cirerers, estimar-te com la terra que fa viure els cirerers, que fa viure els cirerers, que fa viure els cirerers, estimar-te com la terra que fa viure els cirerers. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies, Ginestar, Premi Cerverí. Quina meravella de cançó. Continuem amb el 35è Premi Ramon Muntaner de Literatura Juvenil, que està dotat amb 6.000 euros i la publicació de l'obra sota el segell Fanbooks del grup 62. I començarem amb una lectura, amb un fragment de l'obra guanyadora a càrrec de la Cora Mir. Tindrem quatre lectors aquest vespre i tots quatre formen part del grup Proscenium. La Xim està contenta perquè sap que aviat treballarà amb mi. Es pensa que el taller de cosir s'ho passarà d'allò més bé envoltada de fils i teles de mil colors. Per molt que li explico que la feina del taller és dura i que ni a ella ni a mi ni a cap altre nen ens tocaria anar-hi a treballar, no em fa cas. Li dic que no podrà jugar amb els amics de l'escola, que potser mai aprendrà com cal a llegir i escriure, que el taller es punxarà els dits amb les agulles i que el senyor Nair l'escridassarà molt fort si s'equivoca. Però tant li fa. No m'escolta. Per a ella, anar al taller i treballar al meu costat és el millor regal del món. Ja fa dies que compta quan falta per a la primavera,
data que el pare ha acordat amb l'encarregat perquè comenci, que és quan arriben més comandes. I com més va, més li brillen els ulls. Jo, en canvi, vaig a l'inrevés. Em penseixo una mica més cada vespre que em recorda el temps que li queda per fer el salt al taller. Tan angoixada estic per salvar la Xima que m'ho he fet venir bé per temptejar els companys de cosir. Sabeu què he somiat? Els dic amb veu d'emoció. I de seguida em conviden a explicar el somni. Algú del taller cosia un missatge a la vora d'un vestit. Un missatge d'auxili en què explicava al món que aquí obliguen a treballar la canalla. I sabeu què passava? Si l'havia escrit la Bull, el que passava és que ningú l'entenia, perquè no sap ni escriure el seu nom. Fica cullerada del Geril, que sempre té ganes de brega. Una senyora d'Europa trobava el missatge i el portava a la policia. Dic ignorant el comentari. Després, la policia descobria que el vestit s'havia cosit al nostre taller i ens venien a salvar. Ens feien tornar tots a l'escola i el senyor Nair anava a la presó. Creieu que funcionaria? Això del missatge és una ximpleria com una muntanya, exclama el carallot del Jalil. Si el missatge estava tan amagat a la vora, ningú el trobaria mai. I si algú li trobés, et creus que li farien cas? Els rics d'Europa i d'Amèrica no en volen saber res dels pobres. Tant els fa si ens morim de gana o se'ns emporta un cicló. Només volen comprar la roba barata. Que no ho saps o què? Jo trobo que és molt perillós això d'escriure un missatge a la roba. Imagineu-vos si l'enganxés el Nair, diu la Boli amb la boca petita. A mi em sembla un somni molt bonic, Amina, afegeix la Xurim amb un mig somriure. I estaria molt bé que els somnis es fessin realitat, però tinc coll avall que cosiré tota la vida. A més, com hauria d'anar ara a l'escola si no hi he posat mai un peu? Vinc del camp, recordeu? I allò sí que era dur. Les paraules de la Xurima em sacsegen tant o més que els crits del senyor Nair. Què és tanta xerrameca, miserables criatures? Vinga, a treballar. Vull sentir les màquines de cosir a tot drap. Protesta agafant de l'orella el Jalil. M'assec al meu lloc amb la sensació de tenir el cor estripat i de no tenir ni fil ni agulla que el puguin sergir. He vist claríssim que no puc proposar cap dels meus companys del taller que cosin un missatge d'auxili. Me les hauré d'apanyar jo tota sola. Per acabar-ho d'adobar, una estona més tard, mentre coso, el Jalil em passa per darrere i em xiu-xiueix a l'orella. Espero que no se t'acudeixi escriure res a la roba. Si t'enxampen, ens posaràs a tots en perill. Que sàpigues que et vigilaré. El Jalil és moltes coses de les que podríem dir dolentes. Fatxenda, aprofitat, dropo, cregut. Però de mentider, no en té un pèl. Si diu que em vigilarà, vol dir que no em traurà els ulls de sobre. Em pregunto on deuen ser els pantalons en els quals vaig cosir el missatge l'altre dia. Temo molt que no tindré cap oportunitat d'escriure SOS en lloc més. Moltes gràcies, Cora Mir. Era un fragment de Sense Codi de Barres. La guanyadora d'aquest any és Ruth Tormo-Benavent, a qui demano, sisplau, que pugi a l'escenari juntament amb David Cirici, portaveu del jurat. Davant, si us plau. Perfecte, moltes gràcies. David, si vols explicar-nos per què heu fet guanyadora aquesta novel·la, em sembla que la decisió ha estat unànime. Hola, molt bona nit. Bé, explicaré una mica com funciona això, no? Els jurats ens reunim, som cinc, que fa un moment sortien els noms aquí darrere. Discutim i parlem de les novel·les, sobretot doncs, en fem un judici sintètic
I com que no vull dir una raó, en diré cinc. Els cinc membres del jurat vam anotar, d'alguna manera, algun dels elements que ens cridaven més l'atenció. El primer, perquè connecta dos mons antagònics i complementaris. Acabeu de veure una mica l'argument en una narració que comprèn i que fa pensar. El segon punt, perquè ens descobreix una realitat que massa cops queda amagada. A través d'una trama àgil i d'unes veus en primera persona, són els protagonistes, la Mina i un noi que es diu Víctor, Víctor amb K, en primera persona que atrapen el lector. En tercer lloc, perquè és tan dinàmica com emocional, perquè té drama, té tendresa, té acció i té reflexió. En quart lloc, perquè és una novel·la molt filla de la nostra època, deixant de banda el Covid, que no hi surt. És filla de la nostra època, del món global, de les noves formes de lluita popular de la gent jove, de les xarxes socials, dels mitjans, de les ONG, de les entitats socials en general, de la capacitat de lluita de la gent més jove, no? Dels adolescents i dels nens. L'argument l'heu tastat una mica, no? Una nena de Bangladesh, i aquest és el cinquè punt, o sigui, per què una bona idea, si se sap construir, crea una bona novel·la, no? Una nena de Bangladesh que treballa en un taller de tèxtil, doncs decideix enviar un missatge de socor i el cus en un tros de roba d'uns pantalons, no? I a partir d'aquí he creat una trama molt interessant d'una novel·la que jo crec que és juvenil, que no vol dir res. Per mi la novel·la juvenil no existeix, ho sento molt. La novel·la juvenil és novel·la per adults. Aquesta és una gran novel·la per tothom. Vinga. Gràcies. Moltes gràcies. Ha sortit una mica ja la trama, de fet, en el fragment que ens han llegit, qui parla és una de les dues veus, no? És la Mina, que és aquesta noia que treballa, com deia ara el David, a un taller a Bangladesh. Ella no vol que la seva germana petita segueixi el seu camí i creu que potser, doncs, posant un missatge en uns pantalons, em sembla que són, doncs, trobarà la manera que algú ho trobi. Aquest missatge arriba, i arriba a un lloc del món molt diferent, a l'àrea metropolitana de Barcelona. El troba el Víctor amb K, com molt bé especificava el David Cirici. I clar, a priori pots pensar que són dos joves, dos nois molt diferents, però quan comences a llegir la novel·la i vas avançant, te n'adones que hi ha moltes coses que realment els uneixen, no? Que tenen en comú. Sí, realment, la meva intenció, doncs, precisament era jugar amb aquest paral·lelisme, no? Que tot i que són dos adolescents que tenen la mateixa edat, però que viuen en dos mons totalment diferenciats, no? La realitat de Bangladesh i la realitat de l'àrea metropolitana de Barcelona, doncs ja ens podem imaginar que no té res a veure, però malgrat això, doncs, tenen unes sensacions, uns sentiments molt similars, estan compartint les mateixes angoixes, els mateixos neguits, les mateixes pors, la sensació de soledat, la sensació de que no estan compresos per les seves amistats. Vaja, que malgrat tot l'entorn completament diferent, doncs aquesta sensació la comparteixen totalment, no? I el que he fet a la novel·la, doncs una mica ja avançava el David Cirici, és en primera persona, cada personatge es van intercalar en diferents capítols en què van explicant totes aquestes vivències que tenen i que són, doncs, realment molt, molt similars malgrat les diferències de l'entorn, no? D'incomprensió, de no trobar el recolzament amb la família, amb els pares, no se senten escoltats, ni tampoc en els seus amics, perquè senten que no comparteixen, no tenen els mateixos neguits d'en sortir-se'n. Tot i això, els dos també comparteixen que són molt forts, no? Que tenen tossuderia i que volen sortir-se endavant. La Mina, enviant aquest missatge i confiant en que hi hagi algú que potser el trobi i confiant que faci cas i que tiri endavant el missatge, i el Víctor Amcà, que està passant per un moment de dol perquè un amic seu s'ha mort recentment, doncs troben aquest missatge al cap i a la fi és com un matalàs en el que aferrar-se, un salvavides, no? I buscar, doncs, poder ajudar a la Mina per d'alguna manera
superar aquest dol del seu amic, no? I també s'esforça al màxim per aconseguir-ho. Realment et felicito perquè és difícil parlar del dol, fer la gestió del dol sempre és difícil, però més quan ets jove, i per ell realment hi ha moltes dificultats, i crec que això s'engloba una mica amb la lectura de la novel·la, que realment els valors, tu ja ho apuntaves ara, però són molt importants. Sí, els valors en si, jo per sobre de tot crec que és una història de superació de per les dues bandes, d'amistat també profunda, perquè al cap i a la fi els dos personatges s'acaben relacionant molt amb els seus amics malgrat tenir una estira i arronsa, i també doncs, jo pensava una mica en el fet de quan tens una experiència negativa, una vivència de dol o de qualsevol, com la que té la Mina, no?, que pateix perquè la seva germana petita no entri també a treballar i pateixi el que li ha passat a ella, doncs que davant d'una situació dolenta doncs que pots veure que més endavant doncs pots trobar coses positives, no? Un cant a l'esperança. Doncs un cant a l'esperança premiat amb aquest premi Ramon Muntaner. Per tant, moltes felicitats. Moltes enhorabona. Gràcies. Moltes gràcies. Un aplaudiment. I marxem a l'assaig, perquè és l'hora de donar el 41è Premi Carles Rahola, convocat per la Fundació Prudenci Bertran amb la col·laboració de la Universitat de Girona. Té una dotació de 6.000 euros i comporta la publicació de l'obra sota el segell Proa. Ara ens farà una lectura d'aquest fragment, una lectura d'un fragment de l'obra guanyadora, la Laura Casamitjana. Josep Pla sostindria al llarg de tota la seva vida, sense voler baixar del cavall, que la realitat observada brindava un panorama narratiu més ric que no la ficció novel·lística. Això no obsta que va provar reiteradament d'escriure novel·les. El Quadern Gris havia qualificat de manera despreocupada el gènere de la novel·la com la literatura infantil de les persones grans. El 1927 ja havia confessat en una autoentrevista: «M'espanta haver de dir que jo no he pogut mai acabar de llegir una novel·la». En un altre moment reafirmava: «Jo no sóc novel·lista i no crec que existeixin novel·les en la vida. No hi ha més que una correntia de fets inconexos, desordenats, fortuïts, que s'esdevenen, passen i es volatilitzen». A la pregunta d'un entrevistador sobre les seves preferències en matèria d'herois de novel·la, contestava el 1960 amb la típica impostació entre provocativa i desmenjada: «No conec el terreny, he llegit poques novel·les i les poques que he llegit involuntàriament les he oblidades». Malgrat tot, de vegades se m'apareix la figura d'Anna Karenina i sospito que és una senyora important. Josep Pla es delia per oferir una imatge simplista sobre l'autor d'una obra literària més complexa que no sembla, a més de sobreabundant. No se'n va sortir amb l'intent de fer-se passar per un pagès amb boina retirat, escèptic i vulgar. Potser no comptava amb el fet que la curiositat que va nodrir, argumentar i adjectivar al llarg de milers de pàgines sobre tot un segle del país i del món també acabaria implicant la seva pròpia persona. A l'actual societat del bombardeig d'informació és inútil pretendre amagar-se de quasi res. Tot s'acaba sabent, encara més als països petits. El preu que Pla ha hagut de pagar per pujar al podi dels més llegits, reservat a pocs escriptors de cada lloc, ha estat alguna infracció a la versió de les coses, alguna recol·locació de cadascun dels seus llibres, alguna ingerència en el clos de la interpretació més ortodoxa de la seva obra. Són els inconvenients propis d'un públic que es renova i un signe de vitalitat de tots plegats, de la seva aposta personal i també del país, tot i que de vegades pugui semblar una vitalitat miop, mesquina o discutible. Mentre agonitzava al dormitori del Mas Pla, agafava la mà de l'editor Vergés
i li preguntava amb l'últim fil de veu: de debò es llegeixen els meus llibres? Sí, es llegeixen els seus llibres. Tota la resta són derivacions d'aquest fet. De vegades l'interès públic pot desenfocar-se o equivocar-se, però aquest judici depèn més de l'envejable quantitat de punts de vista en l'evolució que no de les preferències personals de l'autor o de les versions canòniques de cada moment. Tractar amb el públic té aquestes coses, encara més amb l'ampli públic. Els llibres es poden modelar i retocar fins al moment de donar-los a la impremta. A partir d'aquí, fan la seva vida i dibuixen un perfil de l'autor amb traços potser diferents dels que aquest havia desitjat. La vida d'una llengua i d'una literatura, dues coses a les quals Pla es va dedicar sense límit, no està feta només per una suma de llibres publicats, sinó per la percepció social que aconsegueixen despertar, per la imatge que destilen, per les preguntes que satisfan o les que deixen obertes. Alguns llibres, a més de llegir-se, tenen vida. Alguns autors es sobreviuen. La posteritat no és una foto fixa, sinó la continuïtat dels vaivens i dels sotracs. La posteritat també és un duaion. Doncs aquest fragment correspon a l'obra guanyadora Josep Pla o la Vitalitat, de Xavier Fabrés, a qui convido, evidentment, a pujar a l'escenari juntament amb la portaveu del jurat, Mita Casacuberta. Si us voleu posar aquí per la fotografia, mantenint les distàncies, si us plau. Mita, jo crec que ho deu tenir quan vulguis, si ens vols explicar per què aquesta ha estat l'obra guanyadora. Bé, bona nit, em sembla que no hi ha res millor que sentir les paraules d'allò que s'ha escrit i, per tant, aquesta lectura tan ben feta d'aquest fragment de l'obra guanyadora ja ens anuncia per què ho ha estat. Són 21 els originals que aquest any han concorregut al Premi Carles Rahola d'assaig, una part no menys tenible dels quals d'un elevat interès i qualitat literària. Després de l'oportuna deliberació, el jurat al qual represento va decidir atorgar el premi a l'obra titulada Josep Pla o la Vitalitat de l'escriptor i planiada soca-rel Xavier Fabrés. Tot i que és difícil trobar les paraules justes per explicar en un minut les característiques i el valor de l'assaig premiat, cal dir, d'acord amb el subtítol, que Josep Pla o la Vitalitat és una biografia literària construïda a través del fil conductor dels llibres del biografiat. Al jurat en destaquem el punt de vista crític, el fet que s'hi aborden alguns temes polèmics des de la subjectivitat de l'autor de l'assaig i, per damunt de tot, que el llibre de Fabrés convida de manera intel·ligent a llegir Pla, més enllà dels prejudicis i de les modes, i que demostra un coneixement afinat de l'escriptor i de la seva obra. Tots dos, autor i obra, diu una membre del jurat, impecables i implacables. El coneixement afinat per part de Fabrés de Pla i de la seva obra, juntament amb el rigor de l'escriptura, construeixen la imatge d'un escriptor i d'una obra que semblava que no en podíem saber res més i la tornarem a conèixer, la reconeixerem. És per això que us convidem a llegir-la. Felicitats.
Xavier, escolta, ara tot just ho acaba de dir la Mita, no? Semblava que no podíem saber-ne res més, però sí que en podíem saber més i sobretot el que tu has fet, també ho deia ella, no s'havia fet encara, que és aquesta biografia dels llibres de Pla. Explica'ns una mica què vol dir això. Biografia literària, no en el sentit de biografia novel·lada, com es podria mal interpretar, sinó la biografia dels llibres de Pla. Fins ara jo m'havia dedicat a fer la biografia del personatge i ara he volgut fer la biografia dels llibres del primer a l'últim amb una visió global que em sembla que hi havia fins ara estudis parcials sobre llibres determinats o sobre aspectes determinats. Jo he volgut fer el conjunt, no? En aquest sentit, biografia literària. També he de dir la vitalitat. A la vitalitat em refereixo, òbviament, a la capacitat d'escriure la quantitat de pàgines que va escriure, però també a la tenacitat, al llarg d'èpoques molt diferents i de circumstàncies polítiques molt diferents. No? Llavors, aquesta tenacitat, a més, tot sovint contracorrent, contra la tendència dominant, contra l'academicisme, contra la moda del moment. No? Ara ho escoltàvem a propòsit de la novel·la. No ho sé, jo crec que al llarg de la meva vida, durant moltes etapes, m'he absolutament atipat de llegir Pla i l'he deixat córrer, i sempre hi torno. I quan hi torno em sorprèn. I avui també m'he sorprès amb un parell de coses. Primer, que el Nessun Dorma de Turandot fos cantat per una soprano i encara m'ha agradat més que quan el canta un tenor. De tant en tant s'han de revisar els esquemes. I segona, m'ha agradat molt que la portaveu del jurat fos la Mita Casacuberta, perquè ella és una estudiosa de Víctor Català, jo sóc un estudiós de Josep Pla, dos autors veïns que es van ignorar olímpicament i que molt sovint han estat considerats antagònics. Jo crec que no ho són en absolut i celebro doncs, que un estudiós de Víctor Català hagi dit aquestes paraules sobre el seu veí suposadament antagònic. Moltes gràcies. Anem al 43è Premi Miquel de Palol de Poesia. La dotació és de 2.400 euros. L'obra també es publica al segell Proa i aquesta vegada és en Jordi García qui ens llegirà un fragment de l'obra guanyadora. Jordi, quan vulguis. Aviat l'instant. No hi ha camins damunt l'asfalt, tan sols un desig d'ales. Destí o planeta de sabó, fonadissa pupila que especula amb bagateles, les nostres vides evanescents. Sobre els sepulcres d'aquells que ens precedeixen, la vella estirp. Morir vol dir, va escriure Kutchner, ser coetani de tots, llevat dels vius. I mentrestant, callem, que ens deshabite de dir, perint de vots, que enllà de tot només la dignitat dels arbres resta intacta. No hi ha camins de llum, tot és mentida. Ens empresona un mur de vidre, però hi vetllem encara, per si l'amor, per si la idea, per l'instant tevi on s'ajacen les ombres, per si ens creixen ales, com el cavall dels déus, i, com a déus, gosem volar. Latitud zero. Està. Ací. Aquest ací no és cap lloc. Està en els noms. Més enllà, un altre jo m'observa esbalaït, l'hàbil espelma tremolosa, tant de conhort en tanta humilitat. Està ací, en aquesta latitud, sense coordenades, on tot el que no és pregona soledat, és rellevant només en la mesura que és escrit. L'amor no redimeix de la ferida. L'amor
és ferida. Versos de Sempre és tard, de Maria Josep Escrivà, la guanyadora del premi, sisplau, que pugi a l'escenari juntament amb la Rosa Font, la portaveu del jurat. Bona nit. Felicitats. Una mica més endavant, si us plau. Gràcies. Perfecte. Moltes gràcies. Endavant, si us plau, senyora. Bé, bona nit. El jurat del Miquel de Palol 2020 va decidir atorgar el premi a l'obra Sempre és tard, de Maria Josep Escrivà, per una sèrie de raons que també segurament haureu pogut escoltar en la lectura que n'ha fet Jordi García. En primer lloc, és un llibre molt ben construït. És un llibre que té uns versos carregats de sensualitat gràcies a una imatgeria molt precisa que prové de diversos camps. Un és el camp de la terra, doncs els arbres, les arrels, les escorces. Una altra raó, podríem dir, és perquè aprofundeix en l'ànima i en el pensament humans, com heu pogut comprovar en aquesta lectura, i també en el fet de viure i de sentir-se viu, tot i les contradiccions que comporten el dolor, les ferides de la mateixa vida, i també el fet de sentir-se viu, bàsicament, a través de les petites coses de la vida quotidiana, des d'un ocell, un color, tot allò que ajuda a sentir la plenitud de l'instant. Podria dir també que és un llibre que utilitza diverses formes estròfiques, però bàsicament, i que això l'enriqueix naturalment, però després el que també volia dir és que, segons el jurat, és un llibre que destil·la calidesa i en el qual s'hi pot percebre aquest entendre la poesia com un recer, no? Com una llar que t'acull. I potser això també ho resumeix molt bé l'últim vers, que és l'últim poema del llibre, on diu... L'únic que diu, l'únic lloc on mai no és tard és la poesia. I això em sembla que també resumeix molt bé aquest llibre que els membres del jurat us recomanem. Gràcies. Maria Josep, sempre és difícil, o a mi sempre m'ho ha semblat, tot i que ara la portaveu del jurat ho ha fet de forma meravellosa, parlar d'un llibre de poesia, resumir-lo, no?, d'alguna manera, però aquest matí a la roda de premsa has dit una cosa que m'ha semblat que potser podia anar per aquí, el llibre, que parlaves d'aquesta pulsió que hi ha sempre entre el desig, no?, que ens empenya endavant, que ens empenya a viure, i alhora aquesta presència constant, malauradament, sempre del dolor, no?, aquest recordatori de que a la vida també hi ha aquest pes, d'alguna manera. Exactament. Perdona, perquè necessito donar les gràcies. I tant, per favor. Primer, moltíssimes gràcies per haver organitzat aquesta festa de la poesia, que és la festa de la cultura. Moltes gràcies per l'esforç de tantes persones actuals i també de les que ens han precedit en el passat, perquè aquest és un moment, no cal dir i no cal recordar, perquè s'ha dit moltes vegades i moltes més que... continuarem recordant-ho, complicadíssim. I nosaltres, les persones que fem cultura des de tots els àmbits,
Volem contribuir a fer una vida una mica millor, volem ajudar-hi, però també necessitem que se'ns hi ajudi. Això crec que és un bon moment per agrair, però també perquè tinguem en compte que la cultura és fonamental i que aquí estem per fer un món, això, una mica més digne, una mica més amable, però també molta gent ho està passant malament i necessitem aquesta consciència i aquest suport que avui es demostra. I dit això, doncs, exactament, la vida és la convivència entre, per mi, entre una pulsió que ens fa anar endavant, que és el desig, voler mirar més enllà, però també la consciència del dolor, de la pèrdua, que comença segurament en un mateix, però que aviat el que ens ha de fer és ser conscients del dolor aliè, del dolor col·lectiu. Crec que això ens fa sortir de nosaltres mateixos i ens fa tenir aquesta lucidesa i aquest pensar en l'altre i aquesta convivència dels dos, diguem-ne contraris, però que no ho són tant, no? És la vida mateixa i és el que jo en poesia faig i el que sempre és tard crec que també incideix en aquest tema. És un llibre, al final hi ha tot un apartat on fas agraïments i referències, no? És una riquesa, són aquesta alteritat, també són altres que d'alguna manera nodreixen els teus versos. Sí, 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 perquè a més ens fem de molta gent que ens ha precedit i també de molta altra que conviu amb nosaltres en aquest moment, no? Aleshores, per mi és molt important la veu d'altres escriptors i escriptores, i també és molt important tot allò que m'aporta persones, però no només persones, éssers també, com ha dit Rosa Font, que m'agrada sentir, no? Allò del món més pròxim, de la nostra terra, del nostre país, i de tots aquests éssers que viuen amb nosaltres. Enhorabona. Doncs, moltíssimes gràcies una altra vegada. Em deixes que llegisca uns poquius versos? Vostè és la guanyadora, per tant. No, perquè és el poema que crec que resumeix aquesta convivència dels dos extrems i perquè crec que és un moment que a mi m'agradaria dedicar-lo a tota la gent que estem aquí i, si m'ho permeteu, a un company, al meu company poeta, que és Jordi Solacoll, que m'ha acompanyat tot el temps que ha durat el procés de fer aquest llibre. En equilibri, al seu filat, les tórtores, l'engany i la certesa, el plany, la consciència, l'alfals segat al vespre, la nafra oberta al cel, el crit, la sal dels mots, l'abans, l'abisme, tot i res en equilibri, la nàusea i la pau. Moltes gràcies. Gràcies. Els vents,
van absorbir del mar com per venjar-se boirines infectades que un cop sobre la terra van inflar les rieres fins que es van desbordar. Per això els bous han estirat en va l'arada, els llauradors s'han esmerçat per res i el blat verd s'ha podrit abans de madurar. En els camps inundats, les cledes ja són buides i els corbs s'han atipat del bestiar empestat. Les eres on els nens solien jugar al marro estan plenes de fang. Els sinuosos viaranys han desaparegut per falta de petjades i han estat envaïts per les herbes goludes. Cap dels humans no reconeix el rostre de l'hivern. Les nits no es veuen beneïdes per cap himne ni cançó de Nadal i per això la lluna, que senyoreja el mar pàl·lida de furor, humiteja la brisa i fa que sovintegin tots els mals catarrosos. I per culpa d'aquest clima inclement, s'alteren totes les estacions de l'any. El gebre de cabells blancs s'estén sobre la falda de la rosa vermella i a la prima i gelada corona de l'hivern i creix com una burla, una garlanda de capolls estiuencs. I tant la primavera com l'estiu, tant la fèrtil tardor com l'hivern malcarat, s'intercanvien els vestits habituals i el món, esbalaït, no distingeix contemplant els seus fruits l'una de l'altra. I la causa d'aquest estirp de mals ve de les nostres lluites. Som nosaltres que els hem originat i en som els pares. Papillon, j'aime, amour, papillon, j'aime.
Quan aixeca el cap, una lluerna li passa davant la cara. La veu volar fins a un fanal proper. Deu buscar la llum, un lloc calent on refer-se de la gelor nocturna. Ella també nota la humitat i el seu cor fred necessita escalfor. Aquesta lluerna que desplega les ales fa ben poc era només una cuca d'aquelles que la repugnen, però s'ha convertit en una papallona blanca. La podria aixafar amb un cop de mà, però què hi guanyaria matant-la? La mira durant uns instants. Potser ella també pot viure una metamorfosi semblant. El patiment ha de tenir un punt d'inflexió. Vol deixar la pell de cuca i revolar com ha fet la lluerna. La veu aterrar sobre el vidre del fanal. Té dret a viure igual que ella, per més insignificant que sembli. No és poca cosa un home o una dona davant la immensitat de l'univers? Hi ha algun art més depurada i fràgil que la de batre les ales en plena nit? Només per això la vida d'aquesta lluerna ja tindria sentit. Obeeix la natura i no es pregunta res. Ha mutat, pondrà ous i es morirà tranquil·la. Ho puc fer jo també? Ha arribat al xalet a les 5 de la matinada. Asseguda al sofà del menjador, pensa en la dona indiqueta que la va precedir fa gairebé 2.300 anys. Qui sap si dormia o també donava voltes sobre la màrfega i s'aixecava rabiosament, com si la nit l'hagués colpejat fins al punt de quedar amb els nusos dels dits blancs de tant insistir. Sense voler, a la pantalla fosca de la ment, se li fa clara la visió d'una dona indígena de cabells negres i pell bruna, molt sòbria, ulls allargassats i llavis gruixuts. Vesteix un mantell brodat recollit sobre el muscle amb una agulla de bronze i una túnica llarga, cenyida amb un cinturó que porta inscrit el seu nom. Un punyalet li sobresurt del cinyell. La veu caminar al costat d'un cavall de crinera brillant que transporta el cos d'un noi. La sent propera, com una companya de camí. Qui sap si Aquinar tindria alguna cosa a dir-li que la podria ajudar. Els sentiments humans no han canviat al llarg dels segles, però la manera d'encarar les pèrdues, segurament sí. Devia haver estat iniciada a l'edat adulta, en un ritual de pas, segurament relacionat amb la fecunditat, en un santuari natural. Probablement una cova propera a una font o a un dels rius de l'antic estuari. Especula amb la idea que el lloc escollit fos la muntanya del Montgrí. És una intuïció que ha tingut quan mirava la necròpolis de la ciutat ibèrica. Totes dues assenyalen el nord d'Indica. Quan era dalt del puig de l'antiga ciutat, ha traçat amb la mirada una recta imaginària i, desviant-la al lluny, en un angle, ha anat a parar les coves prehistòriques del massís muntanyós. S'hauria de comprovar topogràficament, però no li sembla que sigui una idea tan escabellada. El Montgrí devia ser un massís rocós i diferent que destacava entre la vegetació frondosa i les terres fluvials i d'aiguamolls. Els historiadors grecoromans l'havien anomenat Monts Melodes i també Escala Aníbalis, perquè deien que, vist des del mar, tenia forma d'escala. Ha buscat informació sobre l'origen del topònim, però no n'ha tret l'aigua clara.
Res no permet esbrinar tampoc com l'anomenaven els indígenes. Juga amb la idea que la muntanya estigués consagrada a una deessa, mare antiga. Tot plegat no s'allunya gaire de la tradició més propera que ha vist en el massís la forma d'un cos de dona. És probable que les dones d'Indica, hereves d'una cultura ancestral, compartissin algunes tradicions celtes, però haurien adoptat també costums dels grecs empuritans amb els quals mantenien lligams forts de comerç. En algun lloc ha llegit que els homes d'Empòrion anaven curts de dones i prenien per muller les natives. Aquinare era, sens dubte, una dona de família noble que va ser enterrada seguint un protocol desconegut. Tant el cap del fill com el seu es van salvar del foc de la cremació. Per quina raó? Tota una rastinyera d'especulacions desfila dins del seu pensament. S'aferra a la imaginació com a revulsiu contra l'insomni. Està desvetllada com si s'hagués pres tres cafès ben carregats. La visió d'una dona que la va precedir fa gairebé 2.300 anys se li fa clara dins la ment. La sento propera. Sé que té alguna cosa a veure amb mi que està relacionada amb la història que ara em toca viure. Les seves vivències, segurament, s'assemblen a la de moltes dones que hem afrontat la vida i la mort al llarg del temps. També les dels homes, pares, fills, amics o amants que ens han acompanyat. Ara mateix no encerto dir res més sobre això. Sento que estic caminant sobre una corda prima que s'alça damunt l'abisme. S'ha aixecat del sofà d'una revolada i se n'ha anat al despatx. Obre el Mac i comença a escriure. Moltes gràcies, Roser Massanes. Arribem a l'últim premi de la nit, el 53è Premi Prudenci Bertrana de novel·la, un premi de 30.000 euros. S'ha de dir que és un dels més ben dotats econòmicament de la literatura catalana. El llibre està publicat per l'editorial Columna, Columna Edicions, i aquest fragment corresponia a Ànima de tramuntana, de la Núria Esponellà, a qui convido a pujar a l'escenari juntament amb el Xavier Cortadellas, que farà de portaveu del jurat. Felicitats. La foto de rigor, si us plau. Una mica més endavant, si us plau. Si us podeu posar aquí. Aquí, fantàstic. Moltes gràcies. Ell fa la feina, perquè porta el llibre i l'ensenya, o sigui... Moltes gràcies. Xavier. Bé, bona nit. Amb el fragment que han llegit, pràcticament, han dit tot el que jo volia dir. O sigui que us ho torno a repetir. Ànima de tramuntana és la història de la Mínia i la Quinà, dues dones separades pel temps, però unides per un mateix drama. La pèrdua d'un fill, hagi nascut o no. La Mínia viu a la nostra època. La Quinà és indiqueta, viu a Ullastret, Indica, ara fa uns 3.000 anys. Si tenim present que en aquests darrers anys el jurat del Premi Bertran ha estat format per quatre dones i jo, i ara jo sóc el portaveu, ja us podeu imaginar que el jurat no ho encerta pas sempre. Tota manera, en el cas de dues dones, o Ànima de tramuntana, tal com es diu ara, em sembla que el jurat sí que ho van ben encertar, van valorar que la història de Quinà i de la Mínia estan molt ben travades, que és veritat, que la Núria Esponellà es va documentar i que s'ha documentat molt bé, i que ho explica d'una manera cobroda. I si se'm permet, ja que jo sóc empordanès i que la Núria porta força més de mitja vida vivint a Ventalló i que va néixer a Celrà, en aquesta part del gironès que és empordanesa no pels quatre sinó pels cinc costats, personalment em va agradar molt veure com ressegueix la geografia aquàtica dels estanys, gorgues, aiguamolls, aiguamoixos
i rius o rieres que no arriben enlloc del tros d'Empordà que va d'Empúries a Indica i que, si convé, arriba fins a la porta d'entrada de Girona. Perquè Dues dones o Ànima de tramuntana és també una novel·la sobre l'aigua, sobre el paisatge i, sobretot, sobre la força entremuntanada que tenen aquestes dues dones, la Quinà i la Mínia, per tirar endavant, malgrat tot i sovint contra quasi tot, però sempre a favor de la vida. Núria, escolta, és veritat que ens han situat molt en el llibre, en la història, en el que hi passa. Ara et preguntaré per tota aquesta part històrica, aquesta documentació que devia ser absolutament fascinant, però deixa'm començar realment pel començament, que és el títol. Perquè em sembla que aquesta tramuntana que tu proposes té un pes, és a dir, té un significat potent. Puc fer com el precedent que... Endavant. Necessito un capítol d'agraïments perquè després no ens en oblidem. Disculpa, Jo volia agrair a tothom, a tots els que esteu aquí, per la vostra presència, especialment també a la Fundació Bertrana, l'encert d'haver mantingut aquest acte, que és una manera de demostrar que la cultura és segura. A més, doncs, vull donar les gràcies al meu company de viatge de vida, que fa anys, diríem, que s'enfronta també a una situació de malaltia i ho ha fet sempre amb un somriure i amb un sentit de l'humor molt, molt especial, no? Perquè, només per dir-vos una anècdota, en el telèfon de l'Hospital Trueta i té el nom Marga Preciosa, que és el nom de l'infermera. I cada vegada que el truca, doncs, no veu hospital, sinó veu el nom d'aquesta infermera que es preocupa per veure com funciona el seu dai i el seu cor. Jo havia de fer aquest capítol, això ell no ho sabia, per tant, ho necessitava dir, no? Perquè aquesta novel·la que és Ànima de tramuntana no, tampoc no hauria vist la llum si jo no hagués experimentat segurament tots aquests processos, com tantes i tantes dones també, i homes també, evidentment, però aquesta capacitat que tenim especial de les dones de resiliència, de transformació, sobretot d'emocions davant situacions molt difícils de la vida, i de com fa la Mínia, i de saber connectar amb la nostra essència, amb aquesta part més transcendent, que és molt important quan les coses no van bé. Disculpa. No, només faltaria. No? I a més, precisament, em sembla que justament l'Ànima de tramuntana va en aquesta direcció, no? Amb això que estaves explicant tu ara de la Mínia. Sí, sí, sí. El títol, me preguntaves pel títol. Sí, Ànima de... La tramuntana és un vent que escombra els núvols i neteja completament els cels, no? I aquesta capacitat de la Mínia i de netejar, de transformar, de transitar per tot un procés i de ser capaç de resoldre-ho, no? D'alguna manera, de fer catarsi, de fer catarsi. D'això es tracta la novel·la, però clar, hi ha molt més. Si darrere d'aquesta història intimista hi ha la història d'aquesta alter ego que deia en Xavier, que és una dona d'una època molt llunyana, però s'està enfrontant en la mateixa situació que la dona del present. Però per això he hagut de pouar molt amb tota la part històrica, que m'ha costat moltíssim, més de 4 anys de feina. De fet, et van desaconsellar que ho fessis, em sembla. Sí. Vull dir que ets perseverant, tu. És cert. Alguns arqueòlegs, com en Joan Santacana, que és especialista en vívers,
quan li vaig dir el que volia fer, em va dir no t'emboliquis amb aquesta història perquè és molt difícil. És evident que no li vaig fer cas, perquè sóc una dona de reptes, però tenia raó, eh? És a dir, que una vegada vist tot el que va suposar el treball de camp, la informació que vaig haver de buscar, les incerteses que presenta també, a vegades datar segons quins esdeveniments, perquè ni els mateixos historiadors es posen d'acord en segons què, l'intent de posar noms ibers en els llocs, tot això va ser molt complicat, gairebé impossible. Al final doncs, vaig recórrer l'onomàsticon de Joan Coromines quan feia falta i si no, no els dic els noms. Però també ha estat un viatge apassionant i m'ho he passat molt bé, he gaudit moltíssim, perquè és com arrelar, és com anar als ancestres, tornar als ancestres. De fet, la dona del passat, i això me'n vaig adonar a mesura que escrivia, viu en una cultura que està molt més arrelada a la Terra i que entén la mort com a part del cicle de l'existència. Mentre que la Mínia viu en una societat, la nostra, que s'ha desarrelat bastant de la Mare Terra i que considera la mort gairebé com un tema tabú. I que això és molt interessant. A mi m'interessava moltíssim, no? Com recuperant aquesta essència ens ajuda a transitar millor per al dolor també al llarg de la vida. I ara pots dir aquests historiadors que tu desaconsellaven que has guanyat el Premi Prudenci Bertrana, ja o sigui que escolta'm. Ja enhorabona, moltíssimes gràcies. Felicitats. Moltes gràcies. Un aplaudiment, últim premi de la nit. El que toca fer ara. Si vols baixar per allà, sisplau. Sí. Doncs acabem pràcticament aquí aquesta nit d'aquests Premis Literaris de Girona. Dir-vos un parell de coses. A partir de demà els llibres ja seran a les llibreries, però avui els tenim aquí i tenim els autors, o sigui que si voleu ells seran a la sortida. S'ha de seguir un protocol, però ja us n'informaran quan hi aneu de cara a les signatures. Els teniu aquí avui i si no, demà seran algunes de les llibreries de la ciutat, Abacus, Les Voltes, Gèlic, El Mot, Llibreria 22 i a l'Empúries. Donar les gràcies també, no sé si heu vist a l'entrada, es podien fer donacions pel Banc dels Aliments a l'entrada a l'auditori, ara a la sortida també hi haurà voluntaris, o sigui que si voleu col·laborar, moltíssimes gràcies. Fins aquí, com deia, aquest lliurament de premis, però sisplau no us mogueu de les vostres butaques, hem de demostrar que la cultura és segura, que val la pena que fem actes com aquest. Enhorabona i gràcies a l'organització per haver-ho mantingut, com han dit alguns dels premiats, però això suposa que hem de marxar, hem de deixar la sala amb un ordre molt estricte. Per tant, sisplau, quedeu-vos asseguts i us aniran explicant quan podeu sortir. I mentrestant aquí dalt farem una sessió de fotos, sisplau, autoritats, que no marxi ningú, els patrons, anirem de pressa, però que pugin primer, sisplau, els premiats. Enhorabona a tots, moltíssimes gràcies i fins l'any que ve, tant de bo. Bona nit. Thank you.